Últims dies de biciclot a la fàbrica El Plom després de 30 anys treballant al barri del Clot. Durant aquest temps han promocionat l'ús sostenible de la bicicleta a través de diferents iniciatives. Vam començar doncs, proposant activitats a les escoles, activitats turístiques, activitats de descoberta. També la part mecànica no la podem oblidar. Tallers i activitats pels que aquestes instal·lacions se'ls han quedat petites i obsoletes. Per això marxen a l'edifici remodelat de Can Picó, al Parc i la Llacuna del Poble Nou. És un espai adequat als objectius de la cooperativa. Va ser un equipament de ciutat i, per tant, la nostra també manera de funcionar és que, a part de l'espai físic, no, com pot ser aquí a Can Picó, també tinguem doncs, altres ramificacions. Ultimen els preparatius per obrir a l'octubre. Quedarà per més endavant la posada en marxa de la part de l'immoble que es destinarà a esdevenir un punt de trobada d'empreses i entitats relacionades amb la bicicleta. Ampliar-ho a altres entitats i altres empreses de l'economia social que es vulguin apropar també aquí, tenir una certa representació d'aquest espai que vol ser de molta gent. La plataforma de la bicicleta entrarà en funcionament l'estiu de l'any vinent.